sorprenentment amb victòria davant del centre d'Esport Sabadell amb un únic gol de Víctor Fernández. Anirem coneixent els gent molt jove, fins i tot dos de categoria cadet, entre els quals aquest que acabes d'anomenar Òscar Gistau amb el número 9. A la banqueta, amb el 14 Cospo, amb el 15 Junyent, amb el 16 Fariñas, amb el 17 Unai Hernández, Juan Hernández i amb el 18 Arnau Prades, davant del Sabadell, que va significar la primera victòria en tota la història del club en aquesta divisió d'honor juvenil. A la força, un equip prudent, defensiu, perquè és tota una aventura, tot un repte per... Un club que va néixer fa molt poquet, que ha crescut molt ràpidament, i bé, aquests jugadors es troben avui en un escenari... D'estar a dalt de tot, de guanyar aquesta divisió d'honor com ho va fer l'any passat, i si pot ser anar una mica més lluny, perquè en l'última temporada els blaugrana van quedar territorials. Bona oportunitat per veure el rendiment del Barça juvenil, un Barça juvenil que no para de donar notícia, de donar noms, i que té Lamine Yamal. Sí, ens està agradant moltíssim Lamine Yamal, amb la joventut que té. L'any passat, recordo, haver comentat partit d'ell, jugant amb el juvenil, sent cadet, i ara mateix està amb la selecció, amb el primer equip, sent protagonista. Realment, l'evolució d'aquest jugador és de vertigen. Veurem si ho sap gestionar també, perquè no és fàcil, és un jugador molt jove. Un juvenil que no para de portar bon material als equips superiors i fins i tot, com és el cas del Mataroní, a la selecció absoluta espanyola. No sé, Alberto, si ja pots veure el dibuix que presenta l'equip visitant, molt tancadet a darrere, amb una sola punta. Sí, ja intuïem que el pla de partit del Racing de Saragossa és avui defensar, intentar no rebre gol, tancar molt tots els espais, moltes ajudes, moltes basculacions, i que vagin passant els minuts. Si aconsegueix aquest equip aragonès inquietar a nivell mental el Barça, doncs pot aconseguir tenir alguna opció quan arribi, quan el partit estigui més avançat. De totes formes, espero un Barça avui valent, ofensió, i que faci molts gols. La pilota, com no podia ser d'una altra manera, de moment només té un amo, només té un propietari, que són els jugadors del Futbol Club Barcelona, que després del primer minut i mig han tingut ja una primera possessió llarguíssima, que ha acabat amb aquesta centrada de Dani Rodríguez, massa llarga, massa alta, més enllà de la línia de fons. Primera pilota que servirà al porter visitant, Pedro Montañés. Sí, el rival jugarà directe, buscant la segona jugada, camp rival, i a partir de llavors intenta generar algú de perill. El Barça ha d'intentar fer-se fort, també ser intens en els duels, i sobretot dominar, atacar i mastegar molt l'atac per cansar físicament el Saragossa. Un Barça que surt, ja ho hem dit, amb aquest 4-3-3, a destacar aquesta línia defensiva, amb tres centrals, Andrés Cuenca, Álvaro Cortés i Olmedo. Olmedo jugarà a la banda dreta, i Albert Navarro, a la lateral esquerra, serà el jugador de la línia defensiva que s'incorporarà més a l'atac. Bé, tot i així, el Barça juga amb dos extrems, Nil Calderó, aquest, el 7, que havia enganxat a la línia. El capità. Sí, a la banda esquerra, Dani Rodríguez, un jugador que pot anar cap a dins tranquil·lament. Pilota a l'àrea, no. Les immediacions a Nil Calderó, que fa aquesta primera incursió a l'àrea rival. Ha vist que no tenia forat. Pilota endarrere, sense pressa, i a tornar a començar la jugada des del darrere, amb Alexis Olmedo. Aquesta línia de 3 que dèiem, la intervenció puntual de Pau Prim, aquest dorsal 6 que veiem, ja amb diverses aparicions al Barça Atlètic i fins i tot al primer equip. Si no m'equivoco, va formar part de la gira nord-americana. I ara ja el veiem, doncs, tornar als arrels, tornar als orígens, que és on li toca per edat al juvenil. Bona combinació ara amb Dani Rodríguez. No ha pogut controlar, s'ha anticipat bé un dels centrals d'aquesta línia atapeïda darrere guarda del Racing Club de Saragossa. Molt tancat el rival, i bé, per intentar trobar un espai, està claríssim el que va fer el Barça, circular la pilota de cantó a cantó molt ràpidament,
I a partir d'aquí, mira, aquí trobar... Molta pilota per Dani Rodríguez, que torna a provar-ho fins a la línia de gol. La centrada era molt interessant. No ha arribat en condicions la pilota a Nil Calderó. Serà banda pel Barça. Ja ho hem dit, que Marguiu avui està amb el filial, el punta que va fer els dos gols l'últim partit del juvenil. Està a la referència, sí. I bé, és que la clau claríssimament del partit és si el Barça marca aviat o no. A la que marqui, el Saragossa ha de canviar de plantejament, si vol sumar un punt, i aquí és on el Barça trobarà més espais. De moment, espais poquíssims. Hem vist a Cristo també intentant ajudar, venint a rebre, com ara fa Guille Fernández, dorsal 8. Però pocs espais pels homes de tres quarts de camp. A part de la circulació, el Barça que ha intentat buscar situacions de superioritat numèrica. Aquí una situació de contra-u constant. Ara, entre Juan Franco intentant trencar pel centre d'aquesta taranyina que tenen els jugadors del Racing de Saragossa. Favorable a l'equip aragonès. Sí, falta tàctica. Per Pau Prim. Pressió postpèrdua és una de les claus també del partit. El Barça ha de tenir aquestes vigilàncies quan perd pilota, quan ataca, perquè és una de les armes del rival. Tot i així està tan tancat el Saragossa que té molts metres per fer la transició. Pilota llarga novament, és l'antídot al sistema Barça, el joc directe, que és el que intentaran aprofitar, cadascú amb les seves armes, buscant l'alçada de Dibasson, de Víctor Fernández, dels homes més avançats o menys endarrerits, per dir-ho finament, de l'equip aragonès. Sí, l'amenaça del rival del Racing de Saragossa és el dorsal 7, aquí el veiem, el jugador que juga més en punta. És un jugador potent, ràpid, té gol, i serà ell sempre la referència quan robi el Saragossa la pilota. Tot i així, insisteixo, està jugant, fixa't on està. Està molt enrere i té molts metres, no?, per guanyar espai. Doncs mira, ara ha tallat, és el dorsal 8, el mateix Dibasson, però, clar, on vas a fer aventura tot sol quan tens tot l'equip al darrere de la pilota? És complicat. A veure, al final, el Racing Saragossa, ho hem dit, és el primer cop que juga contra el Barça, l'escenari també impressiona, hi ha un punt de nerviosisme, sumar un puntet seria la bomba per aquests jugadors. I a aquest respecte, el Barça l'ha d'aprofitar. L'ha d'aprofitar sent agressiu, sent vertical. No és d'aquells partits que jo penso, que si fos míster diria, tranquils, el madurem. No, has d'anar a fer el primer gol ràpid i així el rival ha de canviar de pla. Fixin-se que els tres centrals del Barça, Olmedo, Cortés i Cuenca, són els que estan tocant més pilota en aquests primers 7 minuts de joc. Sí, sí, sí. És un partit on ells ja gaudiran de la circulació, de la participació. Atents. Veiem la velocitat de Nil Calderó, que la posa molt bé a l'àrea petita. Primer corna del partit. S'ha dit per Ian Caraballo. Important els punts de remat. Hi hagi molts punts de remat. Quan hi hagi centrades, si acumula homes dintre l'àrea, el Barça pot rematar. Si no afegeix homes a la zona de remat, és impossible. Pau Prim serà l'encarregat de posar la pilota en joc. Aquí tenim Òscar López. O el seu ajudant. Ben posada la pilota, que ha estat a punt d'afavorir després d'un rebot. Finalment a les mans del porter Pedro. Amb aquesta primera ocasió a pilota aturada, que després d'un rebot ha pogut significar la primera oportunitat de gol. No la comptabilitzem encara. No. Som-hi. Mira, aquí els jugadors interiors del Barça, que són aquests... Són jugadors que tenen aquesta capacitat de perfilar-se, de superar línies de pressió amb l'1 contra 1, amb l'última passada. Són ells els que han d'aparèixer. Els que s'han d'oferir. No és fàcil, perquè fixa't, les línies estan molt tancades, molt estretes, i no és fàcil girar-se en els famosos quadrats, en els espais intermitjos. És per això que l'entrada fàcil és el carril exterior, la banda dreta i la banda esquerra. Per això penso que el lateral, tant d'una banda com la de l'altra, s'ha d'incorporar per generar situació de superioritat numèrica. És un partit de handball, això, Total. Tenim a Cristo, a Guille, que intenten fer de boia
per trencar una mica aquesta estructura tan fèrria, tan ben posada, almenys en aquests primers, encara no 10 minuts. Era posició antirreglamentària de Dani Rodríguez, però el Barça haurà de picar pedra. Veurem fins a on arriba la resistència del Racing. Tampoc és un desgast físic excessiu, perquè la veritat és que no corren gaire metres, però evidentment que hauran d'estar sempre darrere de la pilota. I compta, aquí Víctor Fernández, Víctor Fernández, que disputava aquesta pilota. La primera que ha arribat a mans de Diego Cochen, segurament l'esmentarem ben poc, el porter nord-americà de 17 anys, nascut a Miami. Avui titular, en detriment de l'hongarès Aaron Jacobsvili, assegut a la banqueta de suplents. Sí, el Barça té el primer equip, parlo, la porteria doncs, assegurada amb aquests dos jugadors. Tant Aaron Jacobsvili com Diego Cochen són dos grans porters, amb molt futur, bona projecció, bé, bons porters, sí. Aviam, nova intervenció de Dani Rodríguez per l'esquerra, no troba rematador. Arriba Alexis Olmedo, que intenta la centrada i diria que havia forçat un corna, però sembla que finalment... veurem si finalment... Un jugador que està acostumat a jugar central, no el veurem... Corre la banda gaire. Sí, no el veurem tan profund com Albert Navarro, la banda esquerra, però tal com està el partit, ha d'atrevir-se i ha d'incorporar-se a l'atac. Cama dreta, Pau Prim, penja la pilota a l'àrea petita, hi ha un rebot, un refús dels centrals, intent de xut per part de Nil Calderó, situat a l'altra banda. De moment, apany i forrellat, tancat el Racing Club Saragossa. De moment, sense passar gaires angúnies. Sí, una de les alternatives que té el Barça també és el golpeig, el xut des de fora de l'àrea. Si no ho pots a través de la centrada, perquè és un equip que defensa molt bé en duels a joc aeri, has de buscar el xutar des de fora. Ja veiem un primer canvi de posicions, amb Dani Rodríguez a la dreta i, no sé si és circumstancial, i Nil Calderó a l'altra punta. Que deu ser qui rep aquesta bona pilota impulsada per Guille Fernández. Finalment, l'autopassada Daniel Calderó, que es perd per la línia de fons. Sí, per fora, doncs ells poden fer la diagonal cap a dins i buscar el xut. De moment sembla que Daniel Calderó, que és més extrem pur dret, seguirà ocupant la banda dreta. No, pilota llarga del porter Pedro Montañés. Ha sortit Cuenca, diria, Andrés Cuenca, per refusar aquesta pilota. Banda pel Racing Club Saragossa. Club amb conveni amb el Reial Saragossa. Curiós aquest cas, no? Que un equip amb només 8 anys d'història, un club que ja tingui el seu juvenil a la màxima categoria. Bé, un club que es va fundar gràcies a l'amistat de 4 amics, Fran García, els germans Carmona i David Roche. I van començar amb 5 equips, sí, i ara en tenen una vintena. I molt ben col·locats tots, pràcticament tots a totes les categories de divisió d'honor, o en el cas de Benjamins i Alevins preferent, o sigui que estan a dalt de tot. Sí. Sembla que estan fent bona feina. Comentaven que tenien una ciutat esportiva, un Parque Deportivo Ebro, amb instal·lacions molt modernes i molt noves. Sí. I, vaja, és feina des de zero, no? Sí, des de zero. És un club atractiu per treballar ara mateix. No tenen primer equip, o sigui, vol dir que tots els esforços i tota la feina va cap al futbol base. D'aquí els fruits. Hi ha molts exjugadors ficats en aquest projecte. I bé, és maco. Com bé dius, juguen al Parque Deportivo Ebro, una ciutat esportiva que lloguen. I bé, un dels objectius també d'aquest club és tenir un camp propi. Veurem si ho aconsegueixen. Unes instal·lacions de 140.000 metres quadrats. Sí, fan diferents esports allà, diferents esports. I ells juguen, diguéssim, al camp de futbol. Bé, objectiu claríssim d'aquest Racing Saragossa és salvar la categoria i després ser un referent com a escola, juntament amb el Saragossa, amb l'Osca, amb l'Ebro,
De fet, ja ho són. L'Ebro va baixar l'any passat a Primera Nacional, però, en canvi, el futbol aragonès doncs guanya... Uf. Doncs mira, el que deies, l'alternativa dels xuts des de fora, camp esquerre, Andrés Cuenca, ben a prop del pal dret de la porteria de Pedro Montañés. Bona pista fora l'àrea, l'empeine, buscant el pal dret. Per molt poquet, però sí, és una alternativa claríssima, el xut des de fora l'àrea. Quan els equips estan cantant, doncs ho ha provat Andrés Cuenca, central de Damús, procedent del Sevilla, aquest jugador de 16 anys, central esquerrà. Aquí el tenim, sí, pujant la pilota. Sempre neta. Potser, clar, són jugadors, parlem de jugadors que molts d'ells venen dels cadets, que encara han de fer aquest canvi físic, i els hi falta un punt de contundència en el duel. Per això ho aniran adquirint en aquests anys de juvenil. Tot Álvaro Palacio, i ha tret aquesta falta tàctica central. Comença per Álvaro Cortés, central aragonès del Barça. Sí, molt atent sempre a Pau Prim, és el corrector, és el jugador que porta l'equilibri. No només a nivell ofensiu és capaç de generar joc, sinó també a la que el Barça perd pilota, és el primer que va apretar i, si fa falta, doncs comet aquesta falta tàctica, com ja ha fet en dues o tres ocasions. Sí, és la segona vegada, sí, sí, que ho veiem fer. I aquest és Guille, bona acció també tècnica, associant-se sempre amb els centrals que per força estan molt a prop seu. Sí, parlàvem fora de micros de Guille Fernández, el seu representant és Méndez, té 15 anyets, això ja ens indica que té futur aquest jugador. És un jugador amb molta arribada, té gol, es perfila molt bé, un jugador amb molt futur, Guille Fernández, el dorsal 8. Aquí el tens. Insistim en edat cadet, 15 anys. Internacional, la selecció espanyola sub-15. Aquest és Álvaro Cortés, intenta la passada llarga per Dani Rodríguez. Mirarà de fer o jugada, canvia la cama. Interessant aquesta pilota que l'ha posat a l'àrea petita. El rebot no ha afavorit, però està bé provar també l'altra cama, no sempre fer la centrada amb l'esquerra. I ha portat perill novament a les immediacions de Pedro. Dos coses importants a comentar en aquesta jugada d'entrada. El canvi d'orientació d'Álvaro Cortés, amb un equip que es tanca tant i bascula d'una banda a l'altra a nivell defensiu, el canvi d'orientació és una alternativa boníssima. I aquí els centrals, que són els que estan movent la pilota, doncs tenen un paper clau. I després el que comentes, jo crec que a la zona 3/4 ja ha d'aparèixer la màgia, el talent, el jugador desequilibrant. Ha d'aparèixer algú que prengui bones decisions. Faci coses diferents, no? Exacte, sí, aquella presa de decisions que, bé, que no es compra, no? Aquí hi ha jugadors amb molt talent, doncs han d'aparèixer avui, clar. Doncs primera aproximació, amb una mica des de la banda esquerra, de l'atac aragonès. Sí, tanto, perquè el quadre aragonès, el Racing de Sabadell, sap perfectament que és una de les vies que té per fer mal. Molts jugadors acumulats a l'àrea petita, el primer pal al llançament, s'ha passejat la pilota per la frontal de la petita, ho tornarà a intentar el conjunt aragonès. Ara per banda dreta, no permet l'equip blaugrana que la intenció vagi a més, però hem vist la primera aproximació, la primera vegada que la pilota passa per l'interior de l'àrea blaugrana. Producte, doncs, aquesta pilota parada, una de les seves armes. I aquí veiem el míster. Compte aquest misto, finalment ha pogut subsanar Álvaro Cortés. Ara entre Cuenca i Cortés, pilota fora perquè hi ha un jugador de l'equip, és Víctor Fernández, de l'equip aragonès, en aquesta acció. S'emporta un regalet en cop de colze. Navarro. Sí, al cap de Víctor Fernández. I veiem l'Òscar López, els dos místers. Va jugar amb l'Òscar López, a tot el futbol base del Barça, grandíssim jugador, polivalent, des de la Lazio, Betis, carrera espectacular. Un entrenador molt futur, apassionat del futbol. Bé,
La veritat és que estic feliç per ell perquè és un bon nano, bon entrenador i espero veure aviat al filial del Barça. De moment absolutament consolidat el comandament del primer juvenil, del juvenil A. Ara interessant també aquest intent de Pau Prim amb aquest llançament en vertical. Però de moment molt seriós el Racing Club contra aquesta entrada. Dos estils molt diferents, Quique, però igual respectables, no? Vull dir, el filial sap les virtuts i avui les possibilitats que té i està claríssim que ha vingut a aguantar aquest resultat al 0-0 i si aconsegueix un golet, doncs premi. Però el Barça, ja et dic, ha d'imprimir més velocitat al joc, ha de ser més vertical, més agressiu, si no s'anirà dormint el partit i això va en benefici del rival. Hi ha molt pocs espais. Ara ho provava Cristo per l'esquerra. Talla Pau Prim. Aixeca el cap. Torna a provar-ho per la banda esquerra. I Cristo venia del fora de joc. David Bellido i Carlos Herencia, l'àrbitre d'aquest primer partit de la temporada a casa del Barça Juvenil A. Un espectacle, aquest camp. El número 7 de la ciutat esportiva, Joan Gamper, realment és un lloc ideal per jugar bé a futbol. Sempre en bon, perfecte estat a la gespa. És, diguéssim, el lloc ideal per créixer com a jugador amb aquest ADN tiqui-taca, no?, que utilitza el Barça. Quan va fora el Barça pateix, evidentment. A casa s'ha d'imposar sempre, ha d'intentar guanyar tots els partits a casa. Va patir en la primera jornada al camp del San Francisco, un altre dels clàssics d'aquesta divisió d'honor juvenil. Finalment, victòria mínima per 1-2. Compta amb el Racing, que intenta fer jugada d'esquenes a porteria d'Obison. I ara és el mateix Guille d'Ibason, diguem-ho bé, que intentava forçar el corna fins al final, ha tret aquest servei de banda. En aquesta banda esquerra juga Guillermo d'Ibason i Marc Chavarri. Els dos poden jugar de carrilers. Els dos fent una bona feina. Compte que ha estat a punt de marcar Víctor Fernández. Ha pescat aquesta pilota a mitja alçada i pràcticament porteria. Ara ho tornem a veure. No ha estat prou contundent. Pensa, es porta les mans al cap perquè l'ha tinguda i no en tindrà gaires més tan clares. Però quina mà tret, eh? Sí. Quina mà tret, Diego Cochen. Espectacular. No era fàcil, eh? Molt ràpid a temps. Doncs hi torna l'equip aragonès. Jugada dins de l'àrea. La treu Pau Prim. Finalment la pilota més fons, però ha avisat l'equip de Saragossa. Aquí s'ha avançat. És Pau Prim, que no és un central, i que potser li ha vingut a sobre aquesta pilota i no l'ha pogut refusar a temps. Acció, amb només un 18% de possessió, diríem que ha estat la primera i l'única ocasió de gol per part de tots dos equips. Sí, fixa't, eh? Torna a tallar l'equip aragonès. A través d'un servei de banda, vull dir, jugada assajada, preparada, prolongació, i allà amb la canya sempre Víctor Fernández, que és l'amenaça del Saragossa. Ho intenta Nil Calderó per banda. Ha forçat el corna. No el concedeix finalment el col·legiat. Segurament, finalment, el rebot l'ha perjudicat a l'extrem blaugrana, que no troba... No troba el camí. No troba el forat, no troba la manera de tallar i de trencar aquesta taranyina. Està que el Barça faci el primer gol, sí, obrir la llauna. Si no, l'equip rival es creix i s'està demostrant. El Barça no pot caure en aquest parany de precipitació, d'angoixa, perquè al final això provoca que les decisions siguin incorrectes, que no tingui calma en l'atac, però al mateix temps ha de ser vertical. Vull dir, s'han d'oferir els bons, les jugades han d'acabar en xut, veurem si aconsegueix generar més perill, perquè fins ara el Saragossa està enorme en defensa.
Ja hem vist cap xut entre els tres pals per part de l'equip blaugrana. Recordem aquell xut d'Andrés Cuenca amb l'esquerra, que no ha anat a porteria, però de ben poc. És l'ocasió més clara dels locals, però que ni tan sols ha fet intervenir el porter visitant. Ara la pilota sense control, que la baixi algú. Intervé Cuenca novament. L'ha aturat Juan Franco, un dels centrals i capità de l'equip de l'Ebre. És el líder, el dorsal 4, uh-huh. El xèrif de la defensa, Juan Franco. Els dos jugadors més determinats, diguéssim, d'aquest Saragossa, és Franco i en punta Víctor Fernández, els dos jugadors més destacats. De fet, Juan Franco, juntament amb Guillermo Divasson i Álvaro Regidor, avui a la banqueta, són els tres únics jugadors que sobreviuen de l'equip que va pujar. Per tant, jugadors que encara són en categoria en edat juvenil, tota la resta ja va volar cap a diversos indrets, diverses destinacions d'equips amateurs que el Racing Club de Saragossa no té, perquè, diguem, la imatge de l'Adam, per exemple, exacte, doncs l'Adam és un exemple, exacte. Només és futbol formatiu. Compte que la comença a tocar el Racing Saragossa. La lluita Víctor Fernández ha estat ben aturat entre Alexis Olmedo i el mateix Andrés Cuenca. Molt lluitador aquest punta del Racing Club, que recordem ha tingut la millor ocasió fins ara que hem vist en aquests 27 minuts de partit. Sí, veurem fins on li arriba la benzina. Víctor Fernández, que està fent un esforç enorme, jugant molt enrere. Les carreres són molt llargues i això, vulguis o no, va desgastant físicament. Ho torna a intentar el Barça, amb intervenció dels interiors puntuals. Potser en demanem més. Aquí tenim a Dani Rodríguez pel centre, pel mig, intentant també arrencar, treure de posició els marcadors. Nil Calderó ha tornat a la seva demarcació natural. Però sí que veiem, aquí en tenim una altra mostra, a Dani Rodríguez, que intenta marxar de Musta. Posa aquesta pilota per Albert Navarro. El seu llançament, que no era ni una centrada ni un xut, es perd per damunt del travesser de la porteria aragonesa. Bé, de totes formes, ja, la centrada no és bona d'Albert Navarro, però aquest és el camí. Albert Navarro, ajudant per banda. Dani Rodríguez, jugador, ja l'hem vist, eh? Molt talent, molt lliure. Sí, amb llibertat, entre línies, aquí pot girar-se i deixar el carril per Albert Navarro. És una de les alternatives que té el Barça. Però no acaba de trobar el xut, l'ocasió. Bé, aquest guió de partit, que l'hem vist tantes vegades. Sí, no? Ja te l'esperaves. Sí, amb un Barça dominador, intentant buscar l'ocasió i el rival tancadet i al final ho hem vist moltes vegades també, sabem com acaba la pel·lícula. No? Si el Saragossa aconseguís fer el gol, seria encara més moralment difícil, no? Creixeria moltíssim i seria més complicat fer guanyar el partit. De moment el Racing Club, que està llegint perfectament el partit, és el partit que ha de fer. Ara tenim a Víctor Fernández percutint per la dreta. Està tot arreu. Ara està tan sol, doncs està cobrint totes les zones de l'atac del seu equip. Compta amb aquesta transició, amb Guille Fernández, amb Cristo, amb Alexis Olmedo. S'ha posat ja l'equip aragonès a lloc. Novament Cristo per Dani Rodríguez, que ha relliscat una mica, ha perdut la verticalitat i ara ha de fer en estàtic, intentar la jugada. Sí, ho té claríssim el rival, el camp rival ha perdut i replegament intens per ocupar zona defensiva. Han estat ràpids en el replegament perquè era una de les poques ocasions en què el Barça tenia metres per córrer. Ara. Ara sí. Doncs no, Alexis Olmedo l'ha tinguda, potser la més clara, se l'ha trobat a sobre i aquesta rematada li ha anat, com veuen, massa alta. Situació ideal per rematar a 2 metres de la frontal de la petita. No ha estat encertat Alexis Olmedo. Bé, bona arribada, lliure de marca, bé, la superfície de contacte, li ha faltat intenció, li ha faltat malícia en el remat. Acció claríssima per mi,
per Olmedo, que desap... Pausa per hidratar-se i segurament també per recordar, refrescar idees i indicacions per part dels tècnics. Aquí veiem Rubén Floria i els seus ajudants. Tenen feina avui, però de moment l'estan fent amb nota. Sí, sí, Rubén Floria, bona trajectòria de futbol base aragonès, també debuta aquesta temporada a la categoria Divisió d'Honor, i aquest és el seu tercer any al capdavant del juvenil del Racing de Saragossa. El seu ajudant és Jorge Antón, coordinador del Futbol 7. Aquí, bueno, tots els integrants del cos tècnic també doncs, fent altres tasques al club. Molta il·lusió la que té aquest nou equip de la Divisió d'Honor. Que de moment està doncs, donant una magnífica impressió dins de les seves característiques i el paper que per força ha de fer en un partit com aquest, però, vaja, victòria en el primer partit i ara plantant cara a tot un Barça més enllà de la mitja hora de joc en aquest partit corresponent a la segona jornada de la Divisió d'Honor Juvenil. Una jornada que ja ha donat resultats destacats, com el 5-0 de l'Adam al Girona. Sorprenent aquest resultat, 5-0. La victòria de l'Espanyol sobre el Constància d'Inca, que de moment situa l'equip blanc i blau com a líder, empatat amb el Saragossa amb 6 punts. A l'altra punta, a l'altra banda de la balança, tenim el Sabadell, que ha perdut el centre d'esports, que ha perdut els dos partits, especialment greu el d'avui contra el Mercantil, aquest debat, aquest derbi de rivalitat sabadellenca, 0-1. De moment, sense punts, el centre d'esports. Mercantil, que també està, com a club, està fent molt, molt bona feina. I d'aquí, no?, d'aquests resultats. Mm-hmm. Molt bé, ens alegrem. Derbi maco, del Vallès Occidental. Talla el Barça, és Nil Calderó, en funcions també defensives, d'alguna manera, tallant aquest joc directe de l'equip aragonès. I Sant Tornem-hi. La centrada de Dani Rodríguez des de l'esquerra. No ha pogut arribar la pilota a Cristo. Els aragonesos que es treuen la pilota del damunt, sense gaire convicció de muntar jugada. Tampoc tenen efectius més enllà de la pilota. Tu va faltar joc interior. I al final és veritat que el rival està tancat, hi ha pocs espais pels carrils centrals, però, a veure, el Barça té talent, té jugadors desequilibrants, jugadors que es perfilen, i el camp és molt gran. Està clar que l'entrada fàcil és pel carril exterior, però és per dins on... Realment... El porter, com veuen, del Barça és l'hongarès, Aaron Jacobsvili, no pas Diego Koshen, el nord-americà, del qual l'havíem esmentat en principi, i, segons l'alineació que ens havien passat, era el porter titular. Sembla que a última hora ha tingut algun problema físic i ha hagut de ser substituït per Jacobsvili, Jaco, que va ser titular ja en el primer partit a Mallorca, al camp del San Francisco, i que avui doncs, també ho és. Per tant, puntualitzem, rectifiquem, i el porter, el que ha salvat l'ocasió de Víctor Fernández, Jacobsvili, l'hongarès, 17 anys, procedent de l'Atlètic Sant Just. Pilota llarga del Racing Saragossa. Fus Alexis amb el cap, la lluita Nil, se'n va per cames... Té molts jugadors al voltant. I el Saragossa que atura aquesta contra del Barça. Ha estat Álvaro Palacio. Dorsal 6. No, l'esforç del jugador del Racing està sent molt alt. Però mentre es vagi el marcador 0-0, aguantaran físicament. Contra Navarro, que no ha arribat, no ha pogut evitar que la pilota sortís més enllà de la línia de fons. A veure, Navarro sempre doblant Dani Rodríguez, perquè ell tot sol doncs, té problemes per... Era fora de joc, sembla. Mm-hmm. Perquè des d'on es pica aquesta pilota, lògicament. Però també és
és una alternativa. Doblat per bandes, ja ho avançaves, que Albert Navarro seria un extrem més. De moment, sense provocar aquestes situacions de perill a l'àrea. De fet, no hem esmentat per res Òscar Gistau, dorsal 9 del Barça, aquest home tan alt, sí, poquet, veiem aquí, molt vigilat, no li arriben pilotes. El teòric home punta. Sí, és un punta amb facilitat per fer gol, però és un punta que ataca bé l'espai, però clar, avui no té espai. Molt marcat pels tres centrals del quadre aragonès i no ho està tenint fàcil per tocar pilota, igual que Cristo i Guille Fernández. Han participat molt poquet en el joc ofensiu. La demana Gistau. La juga Dani Rodríguez. S'atura, la posa bé. Ha passat per sobre, per poc. El davanter centre del Barça, que intentarem esmentar-lo més, però és que no li arriben pilotes. El Saragossa, el més pur estil Getafe, defensant realment molt, molt bé. Bons conceptes defensius. Pilota ara que no troba rematador. No vol problemes. Guille Dibasson. I al final t'han insistit en arribar, has de trobar l'ocasió. Hi ha molt talent a la plantilla del Barça. Veurem si surt algun bruixot. Sí. Semblava que volia fer el llançament en curt, però serà directe a l'àrea petita. El cop de cap que no ha acabat de connectar prou. Crec que era Álvaro Cortés, un dels centrals incorporats a l'atac. O potser Cristo. El cas és que la pilota ha sortit per la línia de fons. 37 de la primera, no es mou el marcador al camp número 9 de la ciutat esportiva Joan Gamper. En directe, futbol juvenil a través d'Esport 3. Aquest futbol que ha donat noms tan cridaners com, sense anar més lluny, Ilias Ahomak, Ansu Fati, Lamine Yamal, i també, per què no, parlar d'Àngel Alarcón, amb minuts al primer equip del Barça, amb Aleix Garrido, etcètera, etcètera. Sí, i ells ho saben. És un trampolí, és un aparador. Estan al forn a punt de sortir i ho han d'aprofitar. És un moment clau pel juvenil. Fa uns anys enrere, quan jo jugava al juvenil, no hi havia tantes oportunitats. Qualsevol jugador que està al juvenil del Barça ja té opcions de jugar al món professional, ja sigui a Espanya o un altre país. Cada cop més, jugadors d'edat juvenil estan debutant en Champions. Gavi és un exemple, i tornem a parlar de Lamine Yamal, perquè ha de ser, com deies, el mirall, l'exemple per tots aquests jugadors que en condicions normals estaria jugant aquest partit. Un noi de 16 anys acabats de fer. Sí, sí, és juvenil de primer any, Lamine, i fixa't, jugant amb el primer equip. I la situació que té el primer equip del Barça ara afavoreix també que puguin pujar jugadors de la Masia, i ho han d'aprofitar. És el moment de la pedrera. Avui mateix, en l'Espai Esport Club, doncs farem una anàlisi dels orígens de Lamine Yamal. Compte, aquesta pilota que no acaba immediacions de Cristo. I hem anat buscant imatges de Lamine Yamal de petit, però no fa tant temps, de fa 2-3 anys. I la veritat és que hem trobat transmissions de tornejos com la Carnaval Cup, que es fa o que es feia a Premià de Dalt. I hem trobat a Lamine Yamal amb 13 anyets. I qui una va dir que al cap de... res, era de l'any 2020. O sigui, al cap de 3 anys estaria fent gols amb la selecció espanyola absoluta en partit oficial de classificació. El món del futbol està boig ara mateix. Sí, realment és un jugador amb molt futur, molt talent, i és realment... fa goig veure'l jugar, perquè juga amb una alegria. És un gran jugador, un crac. Evidentment que són casos excepcionals, però que cada vegada n'hi ha més. Perquè el cas de Gavi, doncs,
No fa tant que va fer l'explosió. El que realment sorprèn, aquests jugadors tan joves, jo vaig viure, vaig debutar amb el primer equip del Barça, i us recordo com moments de molt nerviosisme, no? Vull dir que vaig trucar al primer equip, surts d'un estadi, càmeres, afició... I ells, aquests jugadors, sembla que no... Que hagin fet tota la vida. Sí, sí, que hagin jugat tota la vida al primer equip, no? Lamine Yamal, 15, 16 anys. Sí, el debut de Lamine Yamal amb 15 anys. Té un desparpajo jugant que dius... És sorprenent, no?, com pots jugar tan bé a futbol. Tornem a aquest partit. Semblava que el Racing s'estirava una mica, ha fet més talls, ha fet més recuperacions. El Barça continua sense trobar espais, sense trobar els forats, i no ha canviat gens la decoració. Per tant, no troba el Barça els ressorts per intentar canviar la dinàmica del partit. Ja veuen que la velocitat és... No hi ha velocitat al joc. No. És molt lenta i així, clar, és molt difícil sorprendre. Sí. Aviam, intenta Nil Calderó. Dos rivals al davant, ara sí que... Aquí la tens. El gol. El gol d'Òscar Gistau. No l'havíem esmentat gens, però la centrada de Nil Calderó, abans ho podíem pensar, abans ho dèiem, que el Barça no trobava espais, doncs la centrada de Nil Calderó... veurem en la repetició qui ha fet aquesta pilota. No sé si Cristo. Sí, crec que és Cristo. I ben col·locat Gistau, que bé l'ha col·locat amb l'esquerra, fora de l'abast del porter Pedro. Sí, és Cristo el que deixa de cara pel seu company i que bé defineix Gistau amb l'interior, buscant el pal llarg amb molta facilitat, és d'aquests jugadors, d'aquests puntes que té gol, que té dinamita. Ha tocat una pilota, gol, un remat, gol. Ha fet una miqueta la guàrdia, ha fet una bona feina defensiva i ara sí que el Barça jo crec que ha de fer molts gols. En el 43 ha arribat aquest primer gol que trenca la estructura defensiva, el sistema defensiu que semblava... A vegades és una qüestió mental. Evidentment que el rival està fort, s'estava sentint còmode, però aguantar tants minuts contra un Barça no és fàcil. Compte ara amb pilota aturada, l'intent de xut de Víctor Fernández, que ha caigut després del misto. S'escapa Dani Rodríguez, per banda dreta, ara molt bé. Veient l'espai, s'incorpora... Golàs. Golàs, golàs de Nil Calderó. La transició ràpida, i en un 3 i no res, en 2 minuts, el Barça... ha girat el partit com un mitjó en un 3 i no res. Mig gol de Dani Rodaró i bé, control amb exterior i que bé defineix, a un costat. Transició molt ben portada pel Barça, ja ho dèiem, si el Barça marcava tindria espais per fer mal i bé, ha trigat un minut en fer el segon. Era la clau del partit, fer el primer gol, ha hagut la llauna i a partir d'ara ja doncs ho té tot encarrilat. Espero veure una segona part amb els gols. El partit s'haurà obert per força després de 42 minuts. Corna del Racing Club. L'intent de xut acrobàtic que falla Víctor Fernández, cau, i la transició, la contra, letal. Sí, però és una qüestió mental. El jugador del Saragossa ja està pensant en fer el gol de l'empat, ja no pensa en defensar, i aquí es despista defensivament i és quan el Barça no perdona. Si té espai no et perdona, està clar. Més amb el talent que té el jugador culer. El Dani ha estat molt ràpid en aquesta transició, la passada perfecta, però sobretot la cavalcada en solitari que no ha permès, no ha donat temps a l'equip rival a replegar-se. Aquí tenim el golejador d'aquest segon gol del Barça. Sí, Rubén Floria, el míster del Racing, Saragossa haurà de canviar el plantejament a escenari nou. Avui un Barça ara dos tantos és molt perillós. Veurem quina és la proposta del rival a la segona part. Que bé, que bé. Pilota interior per Guille. Intervé Pau Prim. No ha arribat ara Òscar Gistau, l'autor del primer gol, que es queixa d'una falta a la frontal. Som ja en temps afegit. El Barça ha obert la llauna. I a partir d'aquí, doncs, aviam, s'obre un altre partit. Tindrem un segon temps interessant, perquè, com deies, Alberto, el Racing Club ha de fer alguna cosa, ha de moure alguna peça,
algun mecanisme per intentar, doncs, perquè així no pot continuar, lògicament. Bé, el seu plantejament, el seu objectiu era acabar el partit 0-0 o buscar un golet i guardar el resultat. Una vegada ja ho tens tot perdut, ens has d'arriscar i sobretot disfrutar del partit, no? Perquè, ja ho hem dit, és el primer partit, la primera vegada a la història que juga en Barça recent de Saragossa i... Això, jo aniria a buscar el partit, no? I si, mira, si t'emportes 5 o 6 al sac, mala clar, sort. És el que t'anava a dir, això o buscar evitar la maneta? No, jo tindria claríssim com a entrenador i com a jugador. I ja que venim aquí a jugar contra el Barça, i siguem valents i anem a intentar fer un golet, no? Per què no? El Barça que ara està trobant espais, està combinant, està trobant els interiors, fins i tot Gistau que roba aquesta pilota... Dani Rodríguez combinant amb el mateix Gistau, no arriba Cristo. Dani canviat de banda, a cama canviada, està fent molt mal amb aquestes pilotes a l'interior i evidentment està entrant molt més en joc la línia de migcampistes, la segona línia del Barça, amb les persones de Cristo i de Guille que el tenen. Sí, fixa-t'hi, hi ha més fluïdesa ara en el joc, hi ha confiança, el jugador ara mateix està doncs, en aquell punt, no?, de veure més coses, d'interpretar millor. Al final el resultat a favor et dona aquest punt extra sobre el rival. I el mateix el Barça doncs, és un dia ideal per fer gols i ha de ser agressiu. I per respectar el rival, sempre ho dic, has d'anar a fer gols, claríssimament. La línia de 5, la línia de 4 es mantenen inalterables, de moment, per part de l'equip visitant. Fins i tot una mica excessivament estàtiques. Ui, que bé. Molt bé, Pau Prim. Quina paret, encara podrà acabar. No ha pogut fer la rematada final després d'una bona combinació. I ara els jugadors del Barça amb tota la dosi de confiança que no tenien fa 5 minuts. Sí, sí, sí. Fins i tot proven coses que... evidentment, ja es poden permetre aquest petit luxe, tenint en compte més que som a punt d'arribar-se al descans. No tenim els minuts d'afegit, però ja en portem gairebé 4. No crec que s'allargui gaire més. Pilota penjada, la lluitava Alexis Olmedo en funcions de rematador. I ha acabat cometent falta. És important, a totes les categories, a començar bé, la segona jornada, 6 puntets, i entrar en dinàmica positiva. Doncs final d'aquesta primera part, 4 minuts d'afegit. Fa 5 minuts dèiem que el partit estava trabat, que el 0-2 gols d'avantatge, gols de Gistau i de Nil Calderó, i sobretot amb la sensació que ha arribat al més difícil, que, com deies, era... trencar el 0-0. Sí, ha arribat el gol una mica tard, però ha arribat i era important, perquè si el Racing Saragossa hagués aconseguit anar al vestidor la mitja part amb l'empat, hagués sortit molt fort, convençut de sumar un puntet. Bé, ara ja amb el 2-0, jo espero una segona part amb molts gols a favor de... Joan Gamper a punt per encarar la segona part d'aquest partit entre el Futbol Club Barcelona i el Racing Club de Saragossa, del juvenil A de la divisió d'honor. 2-0 favorable a l'equip blaugrana que resol en els últims instants de la primera part aquest partit que estava molt compromès, molt trabat, molt tancat. I ara, Alberto, veiem que ja Rubén Floria ha mogut la banqueta amb dues novetats. Hola, Quique. Doncs sí, entra Jorge San Juan, a dorsal 9, ja va jugar la setmana passada, en punta de referència, aquí el tenim. Esquerrà, veurem per qui ha sortit. Un sacrificat sí. És Víctor Fernández, sí, si no m'equivoco. Claríssim. El punta de la primera part, que ha jugat molt sol, ha tingut alguna ocasió, però s'ha desfondat absolutament, deu haver acabat esgotat de lluitar contra el món. I veurem qui ha estat l'altre sacrificat per part de Rubén Floria. De seguida ho sabrem. Mentrestant, la decoració, en principi, la mateixa, amb el Barça tocant i tocant. Cosa que ha fet al llarg de 40 minuts sense sort en el primer temps. I ves per on, en un parell d'accions aïllades. El Barça ha trobat porteria, ha trobat forat i
el més important, ha trencat el 0-0 inicial. I ara la feina és del jove equip aragonès d'intentar reconduir la situació. No serà fàcil. Primera acció individual de Jorge San Juan, dorsal 9, punta, clar, de l'equip de Saragossa. Sí, ja el veiem. Un joc d'esquena, té un bon cos per llegir la pilota i és un jugador segurament que a prop de l'àrea tindrà dinamita. Bé, a priori el Barça és clar favorit, i més amb aquest resultat, però clar, no es pot relaxar. Si un gol del Racing de Saragossa, doncs el ficaria al partit. Ho intenta, pilota parada, Álvaro Palacio, al balcó de l'àrea, ha fet el cop de cap a Juan Aguilar, refusa Andrés Cuenca, i a córrer Òscar Gistau, molt sol, en aquesta contra, que en principi no va enlloc, aquesta posició antirreglamentària de, no sé si és Guillermo Lobato el que acaba d'entrar. Sí, què esperem veure aquesta segona part? Doncs espero veure un Barça amb més confiança, amb el resultat a favor, i espero veure també un rival, el Racing Saragossa, més valent en atac. Això pot provocar espais pel Barça quan robi, per fer bones transicions i sobretot per fer més gols. De totes formes, claríssimament, el plantejament segueix sent el mateix, pels aragonesos, defensar bé, i entenc que quan robin, doncs sí, córrer més riscos i atacar amb més valentia, i això ho ha d'aprofitar el Barça. De fet, l'equip aragonès són les armes que té, és l'equip debutant, recordin, en aquesta màxima categoria del futbol juvenil. Un club molt jove. Sí, modest, i a priori és un club que ha de salvar la categoria. Estarà segurament patirà per salvar-la. Dani Rodríguez fent de les seves per banda esquerra. Ha forçat un corna amb aquest xut al primer pal que ha pogut refusar amb la punta dels dits el porter Pedro Montañés. És el primer corna d'aquesta segona part. El quart que llença el Barça al llarg del partit. La remena molt bé. Rodríguez, bon esquerrà, per treure el xut molt ràpid, bon 1 contra 1. M'agrada aquest jugador. Un punyal per la banda esquerra, Dani Rodríguez. L'assistent del segon gol que ha firmat Nil Calderó en una bona arribada al límit del descans. Pilota solta, la intenta pescar Cristo, la recupera Albert Navarro. No ha arribat a la posició. El Racing de Saragossa té tan instaurat al cap durant tota la setmana el treball defensiu que quan recupera gestiona molt malament la possessió, la perd molt ràpid i això va en benefici del Barça. Tota la primera part hem vist jugar el Barça camp rival, menys alguna acció puntual, a través del joc directe, i aquest és el guió i seguirà sent el guió de tot el partit. Un joc que durant molts minuts hem lamentat que fos tan lent i que això permetia que el sistema defensiu del Racing Club sobrevisqués. Fins que el Barça no ha posat una marxa més. Sí, va d'això, va de posar una marxa més, va de ser vertical, agressiu, d'anar a fer gol. Quique, jo crec que és un partit on el Barça és molt superior, el de talent. Evidentment, el rival està defensant bé, però tu avui has de demostrar-te superior. Pilota llarga per Guille, que no hi arriba. El substituït ha estat Gonzalo Marín, Lalo, un carriler dret. Per tant, hi ha hagut algun moviment en el dibuix perquè un dels dos nouvinguts és un carriler esquerrà, Guillermo Lobato. Per tant, hi ha hagut moviments per part de Rubén Floria, però de fet no ha canviat res. Sí, segueix jugant amb línia de tres centrals, Nico, Franco Aguilar, banda dreta, i en Caraballo, el dorsal 17, el 8, banda esquerra, i Lobato i Marchabarri, els dos, diguéssim, les dues ales ofensives, doble pivot. Veiem Marchabarri, aquest dorsal 14, que ha caigut a la banda dreta. Sí, ha caigut a la banda dreta, que estava jugant a l'esquerra. I, per tant, Lobato a l'altra banda. Però vaja. Aviam, si pot sortir en pilota controlada el Racing cap endarrere, no s'ha atrevit Guille Divasson a aprofitar aquesta teòrica superioritat que per moments
semblava que tenia en el mig del camp. Ha estat tot un miratge. Recordin, segona jornada d'aquesta divisió d'honor juvenil. La setmana passada, victòria treballada del Barça al camp del San Francisco de Mallorca. I ara el Barça buscant la segona victòria que li donaria el liderat, el co-liderat de la divisió d'honor amb l'Espanyol i el Saragossa, els altres dos únics equips que han guanyat els dos partits d'aquestes dues primeres jornades. Compte amb la badada d'Alexis Olmedo, que la pot esmenar Pau Prim, pilota per Gistau, no la pot baixar, i estava fora de joc, crec que era Cristo. Sí, el rival és incòmode, no et deixa pensar, però insisteixo, jo crec que el talent de Florida ha de sortir. El mitjà punta del Barça, tant Guille com Cristo, són jugadors amb gol, han de participar, han de buscar els xutes de fora de l'àrea, l'última passada. És un dia ideal per fer dos tocs, per circular ràpid la pilota, per alternar joc interior, joc exterior. Sobretot, en resum, el Barça ha de ser més vertical, més malícia, no? S'ha demostrat. És veritat que és una tarda de calor, que tampoc és fàcil contra un rival que es defensa molt bé, però penso que el Barça ha d'atacar molt millor. L'ha jugat bé Jorge San Juan, intentant obrir aquesta passada en profunditat per Marc Xavarri. Finalment, la jugada ha quedat en no res, però hem vist bones intencions per part de la novetat d'aquest dorsal nou, jugant d'esquenes, protegint bé la pilota davant de mínim dos rivals i intentant crear superioritat i espai pel seu company Marc Xavarri, que intervenia per banda. Albert Navarro, aquest lateral amb molt de recorregut per la seva banda, sobretot aprofitant aquesta disposició tàctica tan tancada del rival. Joc previsible, no salta cap home en la circulació. Aquí jo crec que un dels centres ha de dividir, intentar buscar la passada filtrada, que no és fàcil, perquè les línies defensives estan juntes, però hi ha espai, el camp número 7 del Barça és gran. La centrada de Dani Rodríguez, perfecta, tensa, forta, segon pal. Ha arribat Nil Calderó una mica fort, però és així com es creen les ocasions, els espais i les indecisions en una defensa tan poblada. Bona acció de Dani Rodríguez, que té aquesta explosivitat quan surt de l'1 contra 1, i després una bona centrada. A Nil Calderó li ha faltat una miqueta d'agressivitat. Sí, no, és veritat que no ho és, però si l'extrem entén que pot sumar gols arribant al segon pal, si té la mentalitat real d'aparèixer i de ser agressiu en el remat, pot fer molts gols durant la temporada, i més jugant al Barça, perquè hi ha moltes centrades. Compte que s'ha complicat ara una mica la vida a la defensa blaugrana, el refús una mica a la babalà de Cuenca, Andrés Cuenca, el central esquerrà del Barça, i tindrà opció de pilota parada, ni que sigui de banda. Abans ha creat una boníssima ocasió sortint d'aquesta situació. Era Ian Caraballo, rebots, el refús que no acaba de ser contundent per part de la defensa. Ha tocat amb el cap Nico. Intenta pescar Jorge San Juan, que comet falta. Sí, el Barça ha aprofitat molt bé, ràpid, l'espai per fer mal. Ara ho intenta amb Nil Calderó, no hi arriba. Ho té clar, ho té clar. Segur que és missatge d'Òscar López, a la que el rival es despista una miqueta, estigui a camp, diguéssim, del Barça. Quadraculeu ha d'aprofitar per córrer, perquè no té espai mai per atacar, a la que té una opció ho ha d'aprofitar. Ho ha fet en el segon gol de manera perfecta, arran d'un corna favorable al Racing Club, que s'ha convertit en una contra de llibre, de manual, per part del Barça, i que ha acabat amb el segon gol, obra de Nil Calderó. Es remena molt bé aquest dorsal 6 del Racing. Álvaro Palacio. Sí, Palacio. Bé, Palacio li diuen des de fora. Ve del Saragossa,
bon pivot i al mig del camp. Bé, a part de l'esforç en defensa, és els jugadors amb més criteri ofensivament. Pilota sense control al mig del camp. Aquest és Juan Aguilar, molt avançat. Xavarri recupera Guille pel Barça. Pilota endarrere. Ara sembla una mica més estirat al Racing Club. No li queda un altre. No queda un altre. I ara veiem si el Barça ho aprofita. Amb una mica de velocitat. Amb Guille, amb Gistau, que demana l'espai. No ho veu clar. L'interior blaugrana. I ara es converteix en aquest atac en estàtic. Atac posicional, amb una circulació lenta, previsible. Aquí és on s'ha de fer mal, per l'interior. Molt bé. Al final, jo crec que el que has de fer és alternar. Interior, exterior, xutes de fora l'àrea, ser imprevisible. No pots fer sempre el mateix. Si fas el mateix, el rival està descansant, amb basculacions, ajudes constants, no el desgastes ni física ni psicològicament. Quan tens alternativa en l'atac és quan realment li fas mal al rival. I el Barça té talent per fer-ho, i per això ha d'anar alternant. Albert Navarro, jugant amb Dani Rodríguez, el seu soci per banda esquerra. I tornem a començar. Ara amb Guille, amb Pau Prim, que de tant en tant està intentant aquestes passades verticals. Falta intenció, falta agressivitat, falta ser realment, doncs, tenir aquesta mentalitat de mossegar, no?, de voler fer gol. Si no tens aquesta ambició, aquesta intenció, és difícil trobar l'espai. Tens el partit controlat, el rival t'ha portat fins aquí, un joc lent, espès, i t'has contagiat. Sí, de fet, no ha canviat gens la decoració del partit del 0-0 al 2-0, perquè estem veient pràcticament el mateix partit que vèiem al començament de la primera part. Sí, el Barça sap que guanya els 3 punts, i bé, pot guanyar amb un 3-0, un 2-0, o pot fer amb un 8-0. Pau Prim, que aixeca el cap, s'oferia Guille, però finalment ha estat per Nil Calderó, el cop de cap de Dani, que ha picat a l'espatlla de Juan Franco, i ara ho intenta a la contra, però sense gaire velocitat, Guillermo Lobato, un dels homes de refresc després del descans. Sí, és una de les armes que té el rival a la transició, però té tants metres per córrer que és complicat. Per el Barça té molt ben treballat l'aspecte defensiu. Jo de partit, segur que Òscar López ja ha parlat amb els centrals. És difícil que el Racing faci un gol en contraatac. Tot el partit ha arribat poquíssim a les immediacions d'Aaron Yakosvili. Porter que a última hora, doncs, és el titular. Aquí tenim Òscar. Per jugar, podria jugar aquest partit, semblaria un juvenil. Ara ho intenta el Barça per dins. No hi ha espais. Pau Prim, ara s'ofereix Guille. Aquí, perfilat, molt bé. Aquí pots fer mal. Ara Nil Calderó, que no veu clara la jugada. Molt bona aquesta passada filtrada. I el gol que no arriba. Hem estat a punt de cantar-lo perquè era claríssima oportunitat amb la pilota filtrada per Nil Calderó i Cris. Ha pogut rematar en condicions mig caient, però molt a prop de la línia de gol. Jugada molt bona del Barça. Bona centrada de Nil Calderó. Avantatge per davant. I se li va enrere, cau. I no. Bé, si no ets agressiu en el remat, el déu de futbol no et regala el gol. Pilota al punt de penal. La pesca Òscar Gistau, que aquesta vegada no ha estat tan hàbil com en el primer gol. I no ha pogut rematar en condicions. Semblava clara la posició del... Veiem gols que... Goles són amores. Es comencen a veure esquerdes en l'esquema defensiu aragonès. Ara bona combinació, se la deixa enrere Guille. Surt Lobato amb Jorge San Juan. Mala combinació ara. No ens hem d'oblidar que estem a futbol formatiu, futbol base, i edats per seguir treballant a nivell de conceptes, defensius, ofensius. Això és el més important
I l'objectiu del juvenil del Barça és treure jugadors per un futur, per primer equip. I això ho hem de tenir clar tots. Que ho està fent. Sí, sí, sí és. Cada cop més. Nil Calderó. Cap a Alexis Olmedo. I tornem a començar. Canvi d'orientació, que no acaba de fer-se. Ara per dins. Pau Prim, sempre buscant de cua d'ull Nil Calderó. La jugada que sembla repetida de l'anterior. No hi ha rematada final. Penal. Doncs no, s'ha assenyalat falta de... I m'ha semblat penal, mira. Estava d'esquenes. Aquí... Bé, si hago és penal. No fa res. Si hago és penal. Guanya la posició, fa un moviment amb el braç que podria ser... No és suficient per caure a terra. Però falta un atac. Falta un atac impossible. Però ara ha mogut el Barça bé la pilota amb velocitat i ha creat indecisions a l'eix de la defensa aragonesa. El rival també està caient, es va desgastant física i psicològicament perquè sap que no traurà ni un empat. Això el Barça ho ha d'aprofitar. Bé. Portem una hora de partit llarga i no veiem el Racing amb possibilitats de fer contres, de sorprendre amb transicions a l'equip blaugrana. De fet, no s'ha acostat pràcticament, si no és amb una acció de pilota aturada a les immediacions de Yakushvili. Pilota llarga per Dani, que no hi arriba. Plantejament ultradefensiu. Ho repetim, eh? El Racing Club Saragossa és el primer cop que juga contra el Barça, 8 anys d'història, i és un premi per a aquests jugadors venir a jugar a la ciutat esportiva Joan Gamper. Potser, ja amb aquest guió de partit, si jo fos entrenador, diria, mira, menys, anem a intentar fer el golet, som valents. M'arriscar una mica. Sí, m'arriscar, tenim el partit perdut. És que hi ha molta distància, el camp es fa molt llarg, perquè l'equip està molt endarrerit, molt tancat, i quan hi ha alguna opció de progressar, d'anar endavant, doncs no hi ha prou d'efectius. Sí, entenc que no es volen endur la golejada i un 2-0 seria també, segons com, un bon resultat anímicament, si ho volem veure des d'aquest punt de vista. Tot i que si jo fos jugador voldria anar a l'atac, precisament. Andrés Cuenca. Un referent en l'eix de la defensa del Barça. Aquest és Albert Navarro. Veiem si Pau Prim troba forats. A vegades és una de les coses que parlem, Quique, amb els companys entrenadors, que ha de primar si el rendiment col·lectiu o l'individual. Claríssimament avui el rival està mirant col·lectivament, per treure un bon resultat, no perd per molts gols, però en aquesta edat formativa jo crec que has de ser més valent, has d'arriscar més. Tot i que aplaudim la feina del club de Racing i el seu entrenador, Rubén Floria, però jo penso que ha de ser una mica més valent. Vols dir que ja tindran temps de fer bordelàs, no? Totalment. Ja tindran molts partits a nivell professional per defensar exclusivament. No pots venir aquí a la ciutat esportiva i dedicar-te a córrer darrere la pilota, penso. Bona combinació ara entre Cristo i Guille. Ha forçat un corna. Bon intent de paret ara entre els dos interiors. Vols dir que s'ha de gaudir una mica també del futbol, sobretot un dia que tens l'oportunitat de jugar a la Joan Gamper. Està clar que hi ha una que segurament, si optes per aquesta proposta, pots sortir escaldat, però bé, vens aquí a jugar, a proposar, a fer algun golet. És un dia per celebrar, que és el primer partit de la teva història aquí. Pilota a l'interior de l'àrea petita, es passeja per les immediacions de la zona de Pedro. No l'ha tocat ningú. Pilota pel Racing. 21 de la segona. Res no varia. No sé si Òscar López... Sí, crec que ja començarà a moure... Carrusel de canvis. La banqueta, també l'equip aragonès. Ni que sigui per la calor, per l'esforç, pel desgast. Sortirà Mustafà Sabur del terreny de joc. Dos jugadors més... I veurem si ara ens aclarim amb els canvis. També ha marxat Jan Caraballo. Per part del Barça,
Veurem quines són les novetats. Hem de dir que els dorsals de l'equip aragonès són fixes i, en canvi, el Barça opta per les numeracions a l'1 a l'11 pels titulars. Álvaro Regidor, un dels tres únics que repeteixen de l'any passat, de l'equip que va pujar a Divisió d'Honor. I jugant amb el 10 segurament és un jugador que té talent. Mig camp. Doncs un altre 10, Cristo, que no ha arribat a aquesta pilota. Ha tingut un parell d'opcions de marcar l'interior del Barça. Cristóbal Muñoz López. L'andalús d'Almeria, de Huércal. La pesca Xavarri. Marco Nadal, de dreta. Molt lent el ritme. Falta fluïdesa, falta intenció. Bé, el rival ha portat al juvenil del Barça aquest guió, diguéssim. Bé, han fet el més difícil, que era trencar el 0-0. Ho han fet en el moment ideal, en el moment just, abans del descans. Ho han fet doble. I, per tant, ara el Barça tampoc té excessiva pressa. Exacte. Ni urgència per augmentar el marcador. Exacte. Això ho expliques bé. Ara el Barça el que està intentant és que el rival surti a la pressió, que... O sigui, mentre el rival estigui a la seva àrea, no et pot fer gol. Vull dir, el Barça no té pressa. Ha de ser el Saragossa el que arrisqui. Aquí el tens. Doncs ha hagut un tall, una recuperació, la transició que és molt lenta, és Divasson, que finalment és objecte de falta. I targeta, sí. La primera del partit. Veiem si tira... Alexis Olmedo. Amb aquesta agafada de samarreta. Per el duel, l'1 contra 1, jo crec que és una falta tàctica intel·ligent. Si has de gastar una groga, és un bon moment per fer-ho. I ara una de les poques opcions que té l'equip aragonès. Aquests llançaments de pilota aturada. Aviam si té alguna possibilitat. Cap ni una. A les mans del porter Iacosvili. Perdona, aquí, que si... Segurament algun espectador pot estar pensant... Clar, amb un 2-0 no pots dir que el partit està liquidat, està mort, està finiquitat a favor del Barça. Però clar, és que el Saragossa no està donant mostres. No el veiem amb malícia, no el veiem amb pólvora ni amb opcions reals de fer gol, per això ho diem. Clar, si el Saragossa fes un gol, es fica en el partit. I té opcions inclús d'empatar, però amb un guió tan clar a favor del Barça, el normal és que el partit acabés amb un 3-4-5-0. Sí, és que la dinàmica és exactament la mateixa que amb 0-0. Sí, que bona. Hem vist. I ara... Bona, se'n va Nil Calderó, que s'ha precipitat. I ha botat, just abans del golpeig. Això era un intent de centrada? No, jo crec que ha buscat el xut. O és un xut al... Ha buscat el xut. Sí, però vaja. Ha buscat el pal llarg, però no ha acabat de connectar bé la rematada, diguéssim, el xut. Hem vist fa uns moments les estadístiques. Cap xut del Racing Club Saragossa, ni entre els tres pals ni fora, en aquesta segona part. En la primera, potser un, aquella ocasió de Víctor Fernández, no recordo cap altra. Sí, l'única. Bé, i era un moment clau, amb el 0-0. Si hagués... Era un xut de Víctor Fernández a la mitja volta. I... confirmem que cap en aquesta segona part. Ara, bona combinació amb Nil Calderó per Guille, no té angle i no ha trobat tampoc la posició avançada de Gistau per intentar culminar aquesta bona combinació entre Nil i Guille. Moviment a la banqueta, blaugrana. Amb en Cospo, a punt de sortir el suís. Amb en Cospo, en el dorsal 14, jugador de Zuric. I veurem també qui més s'incorpora. Serà Quim Junyent, amb el 16. Aquí el tenim.
I veurem si Pau Prim no ha deixat el terreny de joc, si no m'equivoco, i veurem qui més. Pilota penjada, l'arepa petita, el xut de Nil Calderó. Bona faltada, ha picat, eh? Sí, sí. Anava ben dirigida, la recupera el mateix Nil. Ara cedeix a Dani Rodríguez, fora. No hi ha arribat Òscar Gistau. Centrada xut. Centrada amb molta intenció. Aquí Òscar no ha estat viu, eh? Aquí un bon, jo penso, eh? Un bon punt. I ell ho és, eh? Aquesta centrada. Segon pal. Sí, aquí ha d'arribar sempre al punta. La canya a punt. Això són gols, la sumen. És el dia ideal pels puntes del Barça, al final de temporada. Quants gols has fet? El mateix dir 15 que 35, està clar. Rubén Floria Vidal amb cara de preocupació perquè veu que l'equip no fa aquesta passada endavant. Segurament tampoc, és que, tampoc els hi he dit exactament que la facin, però no hi ha possibilitats. No hi ha opció. I aquest rival, el Racing Club Saragossa, serà un equip que patirà per salvar la categoria. Venen de fer 2-3 anys a la Lliga Nacional, 8 anys d'història, doncs estan gaudint segurament de la guanyar el partit, però ho té claríssim també el míster que és un dia per donar una bona imatge, per sumar bones sensacions i intentar guanyar el segon. Van guanyar el Sabadell fa una jornada a casa. Sí. A casa és on han d'intentar salvar la categoria, fer-se forts al Parque Deportivo Ebro. Allà sí que poden treure més punts amb la seva afició i jugant com a locals, però fora els hi costarà molts camps. Un gol que va arribar al minut 70, tot i que el Sabadell va tenir més el control del partit, no va tenir arribades, i en canvi el Racing va aprofitar la seva. Ha entrat Quim Junyent, el jugador del Sareny amb fitxa del B, procedent del Gimnàstic de Manresa. Eman Cospo surt com a central, el suís, i Quim Junyent sortirà com a interior. Quim Junyent, que és un bon pilotero, molt intens, ve en el joc associatiu, ADN Barça total, és un jugador top, bon interior. Doncs primeres modificacions de l'11 inicial a un quart d'hora perquè s'arribi al 90. En aquest primer partit de la temporada a casa del juvenil A del Barça. Sí. Aquest dorsal 16, Quique, el Quim Junyent li aportarà velocitat al joc i verticalitat. Va de cara, va barraca. Ja se l'ha vist en la seva primera intervenció. Baixet, ràpid, amb ganes, amb intenció. Igual serveix per trencar una mica aquest esquema, aquest partit tan previsible. Sí, home, evidentment és una taranyina defensiva la que munta el rival, però insisteixo, per mi el talent del Barça és molt superior. És el segon partit, falta potser una miqueta de frescura, falta encara potser una miqueta d'adaptació, en temps que el resultat seria més ampli, claríssim. Aquest és Cospo, el jugador helvètic. I tenim a Cuenca. Atenció que el control de Nil no ha estat el millor, però ha pogut recuperar la possessió. Servei de porta. Molt bé, Juan Aguilar al central, eh? Amb el cos, guanyant la posició. Això és guanyar un duel amb contundència. Cos a cos, l'espatlla contra espatlla. Aquí s'ha de fer fora, el central. Bé, a vegades confonem, eh? Últimament, que els defenses juguen molt bé en pilota, però el primer que ha de fer en defensa és defensar bé. Això no ens podem oblidar. Evidentment, si la treuen bé, millor. Millor, però el primer que ha de fer és saber defensar. Ho prova ara Álvaro Palacio, el jugador aquest que dèiem amb criteri. Atenció, que hi ha hagut un cop entre genolls amb Pau Prim, que, com veuen, un calmant d'aquests, no? Sí, això fa mal. Quasi no s'ha vist, però ha acabat rebent el mig centre Barça, ja en minuts, amb el Barça Atlètic i fins i tot amb el primer equip.
Pau Princoma. 17 anys. Avui torna el juvenil A. Que bona, un altre cop, un espai. Pilota llarga per Dani Rodríguez. Arriba novament abans Juan Aguilar. Sí, el juga amb tres centrals. El central sempre està a prop darrere el lateral. Pot sortir al tall. Bé. Dos canvis més per part de l'equip d'Òscar López. Entrarà Adrián Gil, jugador nord-americà. En el lloc d'Alexis Olmedo. Sí, Adrián Gil és més al lateral, diguéssim, natural. Alexis Olmedo és central, avui s'ha compartit al lateral. I també entra... S'ha assenyalat posició antireglamentària de Dani Rodríguez. Adrián Simons Gil és un jugador nascut a Denver, estat de Colorado, internacional pels Estats Units en la categoria sub-17. Abans de defensar la samarreta del Barça, havia jugat per la Unió Esportiva Cornellà. La lluita Jorge San Juan, com sempre, d'esquenes a porteria, però protegint bé la pilota, forçant aquest servei de banda. Marcos Nadal al llançament. Aviam si té tanta potència com per arribar a l'àrea i crear una mica de possible acció ofensiva del Racing. La protegeix Juan... Jorge San Juan, perdó, i a la mitja volta ha fet el primer xut del Racing de tota aquesta segona part. Bona acció del punta del Racing. Guanya la posició amb aquest cos que té. Sí, se'l veu fort. Sí, se'l veu fort. I bé, ha pogut girar i treure el xut. Li ha faltat la precisió. Una bona aproximació del Racing de Saragossa. Un jugador que l'any passat, defensant el Monte Carlo, un altre dels clubs aragonesos coneguts, sí. Va fer 11 gols. Diria que a Nacional. Sí, sí, ho dius bé. Monte Carlo, Ebro, Òscar, Saragossa i ara Racing Club de Saragossa. Els més importants d'Aragó. Bona combinació ara amb Guille. L'acaba perdent. Ha recuperat. Aquí tenen Álvaro Palacio, que definitivament la toca molt bé. I ha rebut aquesta falta molt clara. No sé si també mereixedora. Mai, perfilat. Ens ha agradat aquest dorsal 6 del Racing. Álvaro Palacio. Juan Hernández. Comprovem que ha entrat en el lloc del punta d'Òscar Gistau, autor del primer gol del partit. Per tant, és qui en principi ocuparà la posició més avançada de l'atac blaugrana. Aviam si té alguna opció per ampliar el marcador. Sí, Juan Hernández pot jugar d'extrem, pot jugar de punta, ràpid, bon tren inferior fort, explosiu, bé. Novament Álvaro Palacio, tocant molt pilota amb Álvaro Regidor. Entre els dos Álvaros han perdut la possessió. Guille que la recupera pel Barça. Aviam si és possible la transició. Doncs ja no. Ja no. Hem vist poquet de Guille, un jugador que està cridat a ser un grandíssim jugador. Recorda molt a Fede Valverde, aquest jugador uruguaià del Madrid. Un jugador diferent a l'interior del Barça. Un jugador amb arribada, potent, amb xut. És un bon migcampista, aquest Guille Fernández. Un 15 anyet ja està jugant al juvenil. Aquí el tenim, fent aquest intent de paret amb Juan Hernández. Un punta també diferent del que hem vist amb Òscar. Quin canyet, mira com està aquest jugador. Sí, sí. Ara no arriba San Juan. Aquesta acció d'Andrés Cuenca, que s'incorpora a l'atac. El doble Nil Calderó. Tindrà l'oportunitat Juan Hernández. No hi arriba. I el xut final de Guille se'n va a corna. Interessant l'arribada d'Andrés Cuenca, trencant una mica esquema tan rígid. Finalment, a la mitja volta, el llançament de Guillermo Fernández. Guille, serà corna. Sembla mentida que el Barça no hagi fet un gol a la segona part, amb totes les aproximacions que ha tingut.
no ocasions molt clares, però sí que ha tocat més, ha entrat més a l'àrea, lògicament producte també del desgast, del cansament dels jugadors visitants. Un altre canvi. Se'n va precisament Guille Fernández. Veurem qui ha entrat en el seu lloc. El corna. I va Quim Junyent, que no és capaç, tot i els seus esforços, d'evitar el llançament de banda. I ara es produirà una altra substitució. Aquí tenim en Quim Junyent. Entra Walid. Un home punta, un home... no sé si més de banda, o... però en tot cas un atacant. Sí, per la info que tenim és punta. Sembla que jugarà en aquest carril de tatà, però ja el veiem, eh? Cames fortes, potent. Segurament és explosiu. Walid Tufik, no se'l vint. Dotze gols l'any passat amb l'Ebro. De les millors peces. Atenció, ara doncs l'ha tingut, ara fora de joc. Fora de joc en la segona jugada de Juan Franco, però la primera rematada, no sé si era de Jorge San Juan, no està... la tenia, l'ha tingut. Sí, era Jorge San Juan, l'ha tocat, llavors ja era segona jugada en posició de Juan Franco, però vaja, diríem que gairebé la més clara d'aquesta segona part. Si arriba a fer gol... Bé, bé. És una de les armes que té el Racing per fer mal a la pilota aturada. Però hauria canviat el guió, eh? Donem per mort el rival, però encara té temps, eh? Ens està demostrant, no? Haguessin tingut 5 minuts més... d'emoció. Més d'incertesa, sí. I ara sí que ha d'arriscar. Queden 5 minuts. Ara el quadre aragonès ha d'arriscar. I aquí el Barça jo crec que ha d'aprofitar l'espai per fer el tercer. Andrés Cuenca... intentant evitar que Walid faci de les seves. Jugador de refresc. Té pinta de jugador ràpid, intel·ligent, pressionador. Ja es veu, eh? Sí. La manera de córrer ja pots intuir una mica el tipus de jugador que és. Però tindrà pocs minuts per demostrar-ho avui. Han jugat tots, diguéssim. No, hi ha algun que s'ha quedat sense jugar encara. Denis Sánchez... un parell o tres que no han jugat per part dels rivals. Sí, Asso. Asso tampoc. En l'11. Pilota llarga per Juan Hernández. Era Quim Junyent qui perseguia aquesta pilota també. Bombada a l'interior. Puntada llarga del porter Pedro. És Walid qui la remena. S'associa amb Marcos. No has fet els deures, no has fet el tercer, el quart gol, i ara toca patir. Un partit que és plàcid, partit un dia per gaudir i disfrutar de gols i de tranquil·litat, doncs ara toca patir per no haver fet el tercer gol. Sí, el Racing una mica més atrevit, una mica, en aquests últims minuts. També més relaxació per part blaugrana, tot i els canvis. Aquí tenim Quim Junyent, buscant a Pau Prim, intentant matar del tot el partit. La lectura al final, com a correcció, si jo fos entrenador, el dilluns arribaria amb aquests nanos, i a nivell tàctic està tot molt ordenat. El Barça té controlat tot, a nivell ofensiu i defensiu té tot controlat. El problema és la mentalitat defensiva, ha de ser més agressiu, més vertical, i això no es compra, això és molt complicat. El talent existeix, ja està. Aquí el jugador ha de ser ambiciós, ha d'aparèixer, d'oferir-se... bé, ha de voler fer gol, ha de voler ser protagonista. Si no, el míster aquí no pot fer res. Pot motivar, perquè el jugador ha de ser conscient que ha de ser més valent. Bona ara la combinació de Dani amb Quim Junyent, que força una altra corna, el cinquè d'aquesta segona part, si no m'he descomptat. Vuitè en total. Ho has comentat tant, però... Res. Davant. És molt important l'acompanyament. Vull dir, un tutor... No parlo de representants, tanto, és diferent. Parlo d'una persona que t'acompanyi en el dia a dia. És molt important, Quique,
tan important és el rendiment al camp, evidentment, com l'entrenament invisible que parlem, no? Què fas a casa, què menges, com descanses, el teu pla B quin és, per no focalitzar tota l'atenció aquí i en moments, diguéssim, que no tens futbol, no pensar exclusivament en futbol. Tot això, o et van guiant i tens un suport, o és molt complicat a nivell individual. Controles els estudis, també, no? Estudis, aquest és el pla B. No, pla B no, perdona, pla A. Aquest és el pla A. El que passa és que entenem que un jugador juvenil del Barça, potser molts d'aquests internacionals que estan a les portes de ser professionals i viure del futbol, entenem que pugui ser el pla A. Però està clar que el pla B o A, estudis, ha d'existir. Perquè això és el que et dona l'equilibri, el que et dona la personalitat, el saber estar en moments difícils. És molt important, és que és més important de la... Està bé aquesta reflexió. Clar, aquests nois de 15, 16 anys dediquen moltes hores al futbol, perquè pràcticament deuen entrenar cada dia, potser un dia de festa com a molt, i el cap de setmana també ocupat amb això. Dediquen moltes hores, però hi ha moltes hores a casa, moltes hores de descans, hi ha moltes hores que el jugador menja a casa i ningú el controla. Tot això ha d'estar supervisat per algú. I aquí moltes vegades sabem, jo he jugat al Barça, i això va de rendiment. Tu rendeixes endavant, si no, un altre. I per això és molt important l'acompanyament, insisteixo, d'alguna persona preparada per guiar-te en aquest moment tan important. Estàs a un pas del món professional de viure del futbol tota la vida. És el que dius, que el Barça és molt exigent també, i tant com estem parlant que molts estan arribant a dalt, la majoria no arriben. I molts, al final de temporada, també queden descartats. Gestionar aquestes emocions, tenir clar que estàs rendint o no. Això algú t'ha de controlar, aquest rendiment. Tenir clar quines són les teves virtuts, per sortir al camp i aprofitar aquestes virtuts. Bé, és un treball mental, psicològic, que s'ha de fer, ho tinc clar. Si l'educació dels adolescents ja és difícil, en el cas que a sobre dediquen molt temps al futbol i que, de fet, és una part important de la seva vida, aquesta compaginació d'activitats encara és més difícil. I després hi ha el mòbil. Sí, per això, tot això. Qui et controla tot això? Qui et controla el mòbil, qui et controla l'oci, qui et controla l'alimentació, qui et controla el descans? Si no hi ha un control, vull dir... En aquesta edat, hi ha moltes opcions que el jugador es pugui perdre. Perdre o que no tingui un equilibri per rendir millor. Ho tinc claríssim. 4 minuts encara d'afegit. De fet, són 5, n'hem consumit un. I això s'haurà acabat. I no és res, importants aquestes reflexions que ens serveix aquí el nostre comentarista. Jo estic com a exjugador, jo ho he viscut. Ho he viscut, jo vaig arribar al primer equip, al Barça, amb 18-19 anys. I llavors ni ara, estic convençut, no teníem acompanyament de ningú. Llavors t'havies de menjar les emocions bones, les dolentes, i la pressió és altíssima, jo recordo jugar amb molta pressió. I bé, si tens algú que et pugui guiar, i aquest equilibri et pot donar calma, seguretat, personalitat, això és important. Veiem l'Òscar. L'Òscar queixant-se encara a 3 minuts del final, i amb el marcador i amb el partit resolt, però demanant intensitat fins a l'últim instant. Partit plàcid, podríem dir, molt controlat, però bé, el fet de no haver marcat el tercer gol provoca que el rival ara s'hagi crescut i confiï en fer el golet. Que el fiqui en el partit. Sí, perquè acabar amb un golet a favor, ni que sigui per maquillar el resultat, per ell seria gairebé un triomf. I tant. Bé, un 2-0 ja per mi és un molt bon resultat per aquest equip modest. I veiem a Jorge San Juan, que ha caigut tot sol. Utilitza el cos, eh? Aquests jugadors que... No és fàcil de defensar. Sí, aquests volen contacte, aquest tipus de jugador de referència. Aquest, si jo fos central, deixaré lliure. Un metre a distància, perquè el que vol ell... Mira, que ho ha fet moltes vegades. Mira. Joc de braços, també. Sí, joc de braços. I al final l'ha rebut. Sembla que no, però ha tingut contacte, sí. Haurà d'acabar de ser atès en aquests dos últims minuts de joc efectiu que queden. Torna al camp. Mig coix. Jorge San Juan.
aquest davanter que ens ha fet bona impressió en aquests minuts que ha tingut en el segon temps. Sí, la setmana passada, a casa contra el Sabadell, ja ho hem dit que van guanyar el seu partit, i van jugar amb dos puntes. Va jugar ell i el Víctor Fernández, sí. El plantejament era, suposo, diferent. Sí, més ofensiu, avui era ultradefensiu. Han jugat només amb un punta. La setmana passada van jugar 5-3-2, avui han fet dues línies, una de 5, una de 4 i un punta. Podem dir que a nivell defensiu han fet bona feina. Això és innegable. No han patit excessivament, a banda dels dos gols. Poques grans ocasions anotem per part del Barça. Evidentment que perdre mai és un èxit, però pressionant tot el que no han fet en 90 minuts. I ara l'alternativa del Barça, doncs una mica buscar els espais amb joc directe, cosa que tampoc ha passat al llarg de tot el partit. Evidentment són els últims minuts que no tenen res a veure amb el que hem vist fins ara. El Barça que anotarà la segona victòria i, per tant, compartirà el liderat d'aquesta divisió d'honor després de dues jornades amb l'Espanyol, que avui ha tornat a guanyar, el Constància, i el Saragossa, que s'ha desfet del Gavà, una de les novetats també d'aquesta temporada a la màxima categoria del futbol juvenil català. L'any passat va baixar l'Europa, aquest any ha pujat el Gavà i el Mercantil. Final del partit, doncs, de tant en tant ens encanta seguir. I fins a la pròxima, Alberto. Molt bé, Quique, fins a la propera. A tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció. I ens veiem i ens sentim ben aviat. Bona tarda a tothom.